Bon dia, Helena Edo. Segons han pogut saber de fonts properes a la investigació, Villarmir ha negat els fets, ha negat les irregularitats. Mai he pagat una comissió i apel a la meva honradesa professional. Així de contundent s'ha mostrat el president Duakela davant el fiscal anticorrupció. Ha dit que no sap d'on surten aquestes denúncies. També l'altra persona que ha declarat de l'empresa Duakela com a imputat avui de matí ho hauria fet en aquest sentit, negant els fets. Dues declaracions que s'han produït avui de matí a les 4 del capvespre. Qui vendrà aquí a la seu de la Fiscalia Anticorrupció a Madrid serà Florentino Pérez, constructor i també president del Real Madrid. Ho farà com a testimoni. Ell va ser qui va rebre finalment l'adjudicació de la construcció de l'Hospital de Son Espases. I demà Pedro Rac es desplaçarà fins a Segòvia per prendre declaració per aquest cas a l'expresident Jaume Matas. Segons han pogut saber i acabant de saber, aquesta declaració no es produirà a la presó on compleix condemna l'expresident, sinó a la seu de la Policia Nacional de Segòvia.